Associació Llengua Nacional. El 14 de juny de 1991, un grup de persones van fundar l'Associació Llengua Nacional, amb la intenció de divulgar una consciència lingüística no alienada i de crear un moviment de denúncia, de resistència i de recuperació de l'ús social de la llengua. Es va començar a publicar un petit butlletí com a suport a l'acció de l'associació, que esdevindria la futura revista, la que s'edita actualment. Prenent com a referents lingüístics Albert Gener i Josep Ruaix, el moviment es va plasmar quasi exclusivament en forma de revista, que va passar a tenir una periodicitat trimestral. La composició de la revista, encapçalada per l'editorial, conté apartats de sociolingüística i també d'ortografia, sintaxi i lèxic. A més, sol disposar d'un apartat amb una entrevista i la ressenya d'obres de llengua. Durant el 2012, Llengua Nacional va difondre un manifest en el qual es defensava el català com a única llengua oficial del futur estat català, davant d'altres opinions que buscaven la cooficialitat del català i del castellà. Actualment presidida per Mercè Espuny, l'associació du a terme una coratjosa tasca de militància lingüística i disposa de l'aportació voluntària d'un nombrós grup de persones, les quals, per damunt de tot, les mou l'interès de fer anar bé la nostra llengua i el nostre país.